Som aquí, tossudament alçats. M'agradaria poder-lo veure. Encara que tinc els anys que tinc, ho desitjaria. Avui m'ha agradat molt de veure tots els alcaldes reunits a Barcelona, al Palau de la Generalitat. I espero que el poble, sobretot el jovent, sobretot per als vells, que els acompanyem a unir-se, no només per les idees. Per les idees, ja és clar, cada un té les seves idees, però històricament ja sabem que es va intentar moltes vegades voler tenir una separació de l'Estat perquè no s'ha comportat mai bé amb nosaltres. Espero que aquesta unió continuï. Ara han sigut els alcaldes, però la gent del poble que continuï igual. Som aquí.